altres tipus de lleis. Per tant, el que avui és per uns... La idea surt d'un grup d'amics d'aquí de Montcada i Reixac que em van comentar, escolta, quin dia te'n vas a Madrid al judici del Tribunal Suprem, que volem venir. Evidentment, el record és per tots, però és un record i crec que és una obligació molt especial per a aquells que avui dia estan a la presó. Permetre que el debat pogués arribar al ple del Parlament i es pogués debatre democràticament les diferents opcions que davant d'aquest tema tenim. No és lo important. Lo important és que la democràcia l'hem de defensar ara i sempre.